Bones! Hola, nois i noies! Ja torno a estar aquí amb una nova manualitat que diguéssim que és una petita obra d'art o una gran obra d'art amb un petit format. Avui farem una branca amb les seves fulles. Material que necessitem, com sempre, el nostre lema és el reciclatge i farem servir coses que es poden trobar per casa. Una cartolina o la part del darrere d'una capsa de cereals o de galetes, un regle, llapis, tisores, cola, un cordillet, unes branques que trobem per terra, unes branquetes del que sigui, ara que es pot sortir a passejar i que de fet n'hauríem de sortir, allò que trobem per terra, aquestes branquetes, doncs ens aniran superbé perquè volem treballar amb textures. Aleshores, si les trobeu, perfecte. Que no, doncs el cordill seria el substitut o, si tampoc en teniu, doncs no patiu. Farem servir un rotulador o pintura i la pintem, no passa res. I després, per ficar color, necessitarem... Jo en aquest cas faré servir els acrílics, però qui tingui tèmperes, qui tingui rotuladors, qui tingui plàstic de cos, ceres, llapisos de fusta, és exactament igual, no passa res. Ara sí, els que feu servir els acrílics o les tèmperes, doncs què ens caldrà? Un drapet, el pinzellet i aigua per anar netejant el pinzell cada vegada que vulguem canviar de color. D'acord? Doncs ja presentat el material, comencem. Som-hi! Primer de tot, i m'he deixat el més important de tots, el rotllo de paper de vàter o paper de cuina. Déu meu, que això sí que és un gran tresor. Gràcies a aquests rotllos farem un munt de manualitats, de debò, és superinteressant. Doncs comencem pel que em deixava, el paper de vàter o el paper de cuina. Què farem? Doncs farem, primer de tot, unes marquetes. Aleshores, com que jo sempre dic que el que més m'interessa és que feu la manualitat el màxim possible valtros, doncs, i si no es pot, demanem ajuda, doncs ara és el moment de tindre un ajudant, potser, que ens ficarà el regle i nosaltres amb el llapis començarem a fer senyals. Jo marco a 1 centímetre, però això realment no és important. Podíeu fer la mida que volguéssiu. Qui vulgui 1,5, qui vulgui 2. Jo la faig amb 1 perquè trobo que queda força bé. D'acord? I en pic ja he fet aquestes marquetes. Ara l'únic que ens queda és l'altre. El nostre ajudant ens posarà el regle i nosaltres un altre cop tornarem a marcar. I així fins a arribar al final. Quants rotllos necessitarem? Doncs la veritat que això va en funció de quantes fulles vulgueu ficar al vostre quadre. No hi ha res escrit, el que vosaltres vulgueu. Fem totes les marques i ara, els que domineu les tisores, perfecte, perquè ara és el moment de retallar. I qui no, doncs sí que pot demanar ajuda i que tallin les tires. I ho tallem tot. D'acord? Jo que sóc tan treballadora, aquest pas ja el tinc fet. I ara ja ho tenim tot per començar. Agafem la nostra cartolina, que és la base, o pot ser la capsa de galetes, el que tingueu. I a partir d'aquí ja presentarem el nostre treball. És que és una passada. Agafarem les branquetes que hem trobat i les posem com més ens agradi. A mi així ja m'està bé. I ho enganxem amb cola. I a partir d'aquí ara agafarem les tires que hem tallat del paper de vàter i comencem a presentar el treball. I anirem ficant les fulles com més ens agradi. Una per aquí, l'altra per aquí. Com més ens agradi. No hi ha res escrit. D'acord? I quan ja creiem que tenim suficients i ens agrada com ho estem deixant, doncs serà el moment de fixar-ho. I agafar la cola i començar a enganxar.
cola i comencem a enganxar les fulles. Que a més s'enganxa superbé. I així, totes. Quan ja les tinguem enganxades, deixem que s'assequi la cola. També hem de treballar la paciència, nois, Deixarem que s'assequi i quan ja ho tinguem sec, jo ara no ho faré, no m'esperaré a que s'assequi perquè si no el vídeo seria eterno eternarum, però us explico quin és el següent pas. I el següent pas ja és el de passar-s'ho bé i agafar les pintures i començar a donar-li color a la nostra obra d'art. Aleshores, jo perquè tinc aquesta taula, que és ideal, si no, vosaltres, els que feu servir aquarel·les o acrílics, ho heu de ficar en un recipient, no ho poseu davant de la taula. I començarem a pintar a dins, així, a copets. I el xulo de tot és que no cal que sigui tot el mateix color. Podeu pintar una fulla del color que vulgueu i us quedarà super vistós. Us animo a que la feu perquè de veritat que el resultat és molt xulo i el que sempre us dic, això és per passar-s'ho bé, perquè si no, no té cap sentit fer aquestes coses. És que disfruteu, que s'ho passeu bé i aquí estic per la propera manualitat. A veure qui accepta aquest repte. Us estimo. Adeu!